Hola a todas y a todos, soy Juan Pablo, el portavoz socialista del Ayuntamiento de San Andreu de la Barca. Voy a explicaros todo lo que tiene que ver con el equipo de gobierno, lo que estamos haciendo para San Andreu de la Barca en este inicio de año 2017. Para empezar, quiero plantearos dos temas que han sido motivo de pleno municipal y que creemos que son muy importantes. Deciros que hemos aprobado una moción institucional que reclama la mejora de la atención sanitaria en nuestra zona. Estamos muy preocupados por los colapsos que vive habitualmente el Hospital de Martorell y para ello hemos hecho una moción en la que instamos a la Generalitat de Cataluña a que tome medidas y establezca un plan de choque que mejore tanto los CAP como los CUAPs de la zona para así evitar que el Hospital de Martorell se sobresature. Creemos que los recortes han hecho mella y exigimos a la Generalitat que ponga orden y ponga soluciones a esta problemática. Queremos una sanidad de calidad para nuestros vecinos y vecinas, como hemos demostrado en los últimos años. Este gobierno socialista es el que ha conseguido, entre otros logros, que este CUAP que tenemos sea una envidia en la comarca. En otro orden de cosas, también hay un tema muy candente en la sociedad actual, que es el tema de las cláusulas suelo. Sabéis que muchas personas han sufrido abusos por parte de la banca en este ámbito. Quiero comentaros que desde el Gobierno estamos prestando información a nuestra ciudadanía de forma constante y podemos deciros que desde la Oficina Municipal de la Vivienda se ha atendido a casi 200 personas que tenían dudas y que querían iniciar los trámites para reclamar a su banco la devolución de estas cláusulas abusivas. Estamos pendientes de lo que pasa en la sociedad y queremos tomar la delantera para exigir soluciones que mejoren nuestra calidad de vida. Y hemos empezado el año 2017 con mucha energía, el equipo de gobierno, con muchas actuaciones. Os voy a relatar unas cuantas. Como podéis haber visto la mayoría, hemos inaugurado el nuevo skate park en el Parque Mariana Pineda. La verdad es que el éxito ha sido espectacular y estamos muy contentos con las respuestas de los jóvenes que ya lo están disfrutando y que además han ayudado en todo el proceso de diseño, planificación y construcción. Desde aquí, muchas gracias a estos jóvenes por su apoyo y por hacer que el skate park que hoy disfruta nuestra ciudadanía sea el mejor posible. Más noticias. San Andreu de la Barca siempre está atento a las cuestiones sociales y en este orden de cosas tenemos que deciros que se va a ampliar el comedor social para gente mayor que está en el Casal de la Gent Gran incorporando un servicio a domicilio y que en otro ámbito, en el de los jóvenes, estamos trabajando en colaboración con la Fundació Futur para conseguir que jóvenes que están en riesgo de exclusión social sean formados como pagesos y puedan desarrollar también su actividad en Sant Andreu de la Barca. Más acciones sociales que tienen que ver con las personas que peor lo están pasando. Por una parte, hemos iniciado otro nuevo plan de ocupación que ha dado trabajo, empleo a 11 personas de Sant Andreu de la Barca que estaban en una situación difícil. Y también para las personas mayores de 65 años con mayor dificultades económicas, tenemos que decir que el Pleno ha aprobado, hemos presentado y hemos aprobado la subvención en el recibo del agua y del IBI para mayores de 65 años que tienen dificultades económicas. Esto hay que señalar también que las personas que tienen más dificultades aún, el Ayuntamiento pues, se hace cargo de todos los gastos, porque como todos sabéis, nadie por problemas económicos se queda sin luz, agua o gas en nuestro municipio. Y ya en otro ámbito, deciros que hemos empezado el año con más ofertas culturales. Sigue el ciclo de versión original en los cines Atrium, un ciclo que este gobierno ha instaurado por primera vez en la historia de nuestro municipio. También se ha iniciado la temporada de teatro con mucho éxito, con una obra del Teatro Nacional de Cataluña de primera calidad. Y también deciros que la próxima es una representación también muy interesante, que es Revolta de Bruxas. También animaros a continuar trabajando por la ciudad, ayudando y señalándonos lo que tenemos que mejorar. De hecho, el WhatsApp del alcalde se ha convertido en un éxito de comunicación entre la ciudadanía y el gobierno municipal, con 100 personas que se conectan cada mes. Como podéis ver, no paramos, muchas noticias, muchas novedades, y encaramos el 2017 con más ilusión y con más energía que nunca desde el gobierno de la ciudad. Hasta pronto. Hola, quisiera saludar a todos los ciudadanos de San Andrés, especialmente a todos aquellos simpatizantes de Podemos y a todos aquellos que son inscritos y que forman parte de nuestra comunidad. De momento, lo que íbamos a hacer va a ser hacer un repaso a todas las noticias de actualidad política que igual algunos de vosotros no estáis de todo enterados.
Ha habido unas elecciones al Consejo Ciudadano Autonómico que han sido ganadas por Albano Dante y la lista de UPODEM TOT, seguidas por Jessica Albiach y en tercer lugar por la lista de Raimundo Viejo. Eso quiere decir que está compuesto por unas 30 y pico personas de la lista, que son gente muy joven, que ronda los 30 y pocos años y altamente preparados. Estoy seguro que habréis estado atentos a las noticias que en todos los medios de comunicación se han ido refiriendo a Vistalegre 2. Allí, cinco líneas de pensamiento han confluido para decidir cuál era la mejor opción. Ha resultado ganadora la de Pablo Iglesias, que era Podemos con Todas. La segunda, la de Íñigo Errejón, Recuperar la ilusión, que ha quedado bastante bien situada. Y la tercera, la de los anticapitalistas, capitaneados por Miguel Urbán y Teresa Rodríguez, que han conseguido unos buenos resultados. Su línea de pensamiento es la de Podemos en Movimiento. Estos conformarán una nueva estructura, una nueva organización, que dará más consistencia al partido. En tercer lugar, también comunicar que en estos momentos se está debatiendo para la conformación de un nuevo sujeto político en Cataluña. Este nuevo sujeto político englobará a toda la izquierda no independentista, y lo conforman EUEA, Iniciativa Els Verds, Podem, Els Comuns de Barcelona y algún partido más. Se están celebrando sesiones y debates por todas las poblaciones de Cataluña. Os invito, si os da tiempo, a que el próximo día 2, en las Escolas Bellas, a las 6 de la tarde, tendremos uno de los debates de confluencia de todos los partidos para poner en común todas las ideas de cómo tiene que ser este nuevo sujeto político. Hemos estado trabajando durante estos meses duramente y un poquito menos visiblemente que con anterioridad. Seguramente habéis notado de que no hay carpas por la calle, pero es que estamos trabajando en muchos aspectos. Estamos dando soporte a muchas organizaciones, muchos movimientos sociales que buscan cobertura y apoyo. Pensad que desde aquí hemos dado soporte y creación, por ejemplo, en la localidad hasta Fats per la Banca, también a la Marea Pensionista, y recordar que se están produciendo marchas por la dignidad y marchas sobre la defensa de los derechos de los pensionistas en todas las poblaciones. La sociedad civil ha adelantado al estamento político, la sociedad civil ha salido a la calle. Vamos a recuperar las personas y después vamos a recuperar las instituciones. Lo que queremos hacer es ganar las elecciones, pero no por ganarlas ni para tomar el poder. Lo que queremos es recuperar nuestro país para los ciudadanos. Un saludo a todos y en la calle nos vemos. Benvolguda santandreuenques, benvolguts santandreuencs. Avui us volem explicar diverses coses i podríem estar molta estona parlant, però és important que no dediquem tot el temps que hauríem d'estar-hi dedicant, perquè si no apagareu ràpid la comunicació d'aquest vídeo. Per tant, us explicarem dues qüestions que creiem des d'Esquerra Republicana de Catalunya que són urgents i que cal tenir informació de forma immediata. Una d'elles és Can Llarg, el carrer que, com molts de vosaltres haureu vist, enllaça el que és la sortida del centre comercial Atrium amb l'antiga Nacional 2. Aquest carrer, que està tallat des d'allà fa molts mesos, està tallat per una sentència judicial que obligava l'Ajuntament a restituir-lo tal com estava abans que fos urbanitzat. No tenim informació. Aquesta sentència judicial determina aquest tall i, per tant, nosaltres el que reclamem és que s'informi a la ciutadania de què és el que està passant amb aquest carrer, qui té la responsabilitat de que això hagi passat. I potser la responsabilitat l'hem de mirar a la cinquena planta, on no només hi tenim l'alcaldia, sinó també hi tenim l'assessor que en aquell període formava part d'aquest equip de govern en el període en legislatures anteriors. Per tant, hauríem de mirar i buscar responsabilitats. Què és el que està passant amb el Can Llarg? Per què continua tallat i continua sense trobar-hi una solució? Per què no es restitueix? Doncs aquestes explicacions s'han de donar, i s'han de donar de forma urgent, perquè ja fa molts mesos que estem en aquesta situació. Segona qüestió. Nosaltres vam entrar des d'Esquerra Republicana el mes de gener del 2016, vam presentar una moció que es va aprovar per unanimitat en el plenari municipal i que el seu títol era Moció per l'elaboració d'un protocol d'actuació en el cas de solars en procés de degradació. Aquesta moció, que reitero va ser aprovada per unanimitat, tenia els següents acords.
Primer, que des de la regidoria d'Urbanisme i la regidoria d'Obres i Serveis es detectin tots els casos de solars en condicions d'abandonament o sense manteniment. Segon, que s'elabori un protocol d'actuació municipal per evitar que els solars continuïn en aquest estat de degradació. Tercer, aprovar en el ple municipal el protocol mencionat en el punt segon dels presents acords. Quart, dur a terme els acords anteriors en el termini de temps més breu possible. Que la part superior del solar anomenat anteriorment es troba amb tanques d'obres provisionals lligades amb filferro i diversos trams indants amb la finca en què es troben cap mena de protecció física i real. Aquell solar que mencionàvem anteriorment es tracta d'un solar que està ubicat al número 48 de Raval de Corbera. En efecte, Raval de Corbera no és un carrer que estigui al ple accés a tothom, no és un carrer dels que tothom que vingui a Sant Andreu de la Barca vegi. No és l'Avinguda Constitució, no és el carrer Esport, no forma part de l'eix vertebrador. Ara bé, és un carrer del nostre poble. Allà també viuen santandreuencs i santandreuenques. I ara mateix, aquell solar el tenim en aquestes condicions. En aquestes que estem ensenyant. Un perill públic evident per a la ciutadania, per tots els que hi passen en aquell moment. Per tant, reclamem una solució urgent. Hem tornat a presentar una instància, una petició, on demanem una solució efectiva i urgent amb aquest solar i que s'activi aquest protocol, que s'elabori, que es treballi, que fem la feina que ens toca fer, perquè nosaltres, com a grup de l'oposició, ens toca fer que el govern, sempre ho diem, governi millor. Però, malauradament, si no ens fan cas, és difícil que finalment ho puguin aplicar. I tercer element, he dit que serien dos, però aprofitarem els darrers segons per també mostrar la preocupació per un altre dels grans projectes de l'anterior legislatura i un projecte que es va idear amb el nostre suport. Es tracta de l'explotació d'agricultura social. L'explotació d'agricultura social que vam idear des d'Esquerra Republicana, que vam proposar que es fes un projecte per tal que joves que estaven desocupats poguessin obrir una nova via laboral a partir de l'aprenentatge del cultiu, de l'aprenentatge de l'agricultura, que poguessin esdevenir importants en el sector primari, uns petits empresaris perquè ens entenguéssim d'aquest sector, i en canvi ho tenim abandonat. Ha estat un total fracàs. I ho ha estat pels treballadors? No. Ho ha estat perquè l'administració no hi ha posat els recursos adients i no s'ha cregut aquest projecte des del principi? Sí. Per tant, nosaltres el que demanem és que des de Sapurbà, que és d'on penja aquest projecte, s'hi posi remei i no es deixi morir com s'està deixant morir. Allò és una gran oportunitat i aquesta gran oportunitat ens l'hem de creure. Per tant, des d'Esquerra Republicana de Catalunya, com a municipal, des del nostre grup municipal, defensem aquesta explotació i presentarem mesures perquè s'aprovin al Consell d'Administració de Sapurbà i s'apliquin. Gràcies. Hola, bon dia, sóc la Cesca Muñoz, portaveu del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Els Verds i Esquerra Unida i Alternativa en el nostre Ajuntament. Volia aprofitar aquesta ocasió que ens ofereix el fet de fer aquests parlaments i fer una mica de gusto parlante, doncs, per explicar una mica quines són les nostres línies de treball i quines són les nostres prioritats dintre de la gestió municipal. En primer lloc, posar com un principi general que la nostra vocació sempre és defensar els drets de les persones més vulnerables. Per aquesta cosa, nosaltres sempre, qui escolta els plens o qui llegeix les notícies, veurà que estem amatents en tot el que són bases de subvencions, en tot el que són programes, d'incloure dintre de la gestió la tarifació social. La tarifació social vol dir, doncs, que cada un pagui el servei que rep d'un servei municipal en funció dels seus ingressos, ingressos que consten naturalment a l'agència tributària. En aquest sentit, doncs, nosaltres estem per incloure aquesta gestió dintre del que són els usuaris de les escoles bressol, de l'escola de música, podria ser també dels esports municipals, etc. En aquest sentit intentem provocar, doncs, en l'equip de govern
aquesta sensibilitat i posar-la de manifest a l'hora de redactar les bases. Per altra part, també estem molt preocupats i estem amatents a tot el que fa, tot el que té a veure amb la substitució de les canonades de fibrociment, les canonades d'aigua, i amb això estem a sobre i intentem fer una supervisió per mirar que això es faci progressivament, com vam acordar, i sempre d'acord amb les mesures de salut laboral i mediambiental. Un altre dels nostres eixos d'intervenció dintre del que és el ple municipal i la gestió municipal és que no estem d'acord amb la dissolució del Patronat Municipal d'Esports, com s'ha fet, i l'encàrrec de gestió de totes aquestes activitats a l'empresa municipal Sapurba. Entre d'altres coses, també hem votat en contra i ens manifestem contraris a que tot el que té a veure amb la gestió i la representació del Sapurba recaigui en una única persona, que en aquest cas és el gerent, el senyor Padilla. També estem molt preocupats i preocupades per la situació actual de l'explotació agrària social. Ho hem manifestat alguna vegada als regidors corresponents, també ho hem manifestat en ple, i ara mateix doncs, seguim preocupats amb la situació actual d'aquesta explotació, que nosaltres no va ser una iniciativa nostra, va ser de l'equip de govern de l'anterior mandat, però que un cop implementada pensem que té moltes possibilitats i pensem que pot donar, és una bona eina per inserir i ajudar a nois i noies joves del nostre municipi. També estem molt preocupades per la situació actual de la crisi institucional i social que estem vivint al nostre país, tant a Espanya com a Catalunya. Per això ens va semblar oportú presentar amb el ple d'ahir una moció per donar suport al manifest per al referèndum. D'això es tracta des del nostre punt de vista, i avui amb les notícies de com ha quedat la situació del senyor Nuet, representant nostre de Catalunya Sí que es Pot al Parlament Català, doncs de que nosaltres som radicalment democràtics. Nosaltres no vam presentar una moció ahir en defensa de la independència, sinó que vam presentar una moció en defensa de la celebració d'un referèndum. Per a nosaltres és una qüestió de dignitat democràtica, de radicalitat democràtica, i el que nosaltres sol·licitem és que se'ns pregunti a tots els catalans i catalanes quin és el nostre encaix dintre d'una Espanya que la volem diferent i que ens està donant mostres de que l'hem de canviar entre tots, ho hem de mirar de conviure, ho hem de mirar de sortir-nos del seu paraigües. Per tant, això seria motiu de campanya i faria empoderar la societat catalana, que ha demostrat reiteradament la seva maduresa democràtica i la seva lluita pels seus drets, sempre de forma pacífica i democràtica, i amb això nosaltres sempre estarem al costat del nostre poble i farem allò que el nostre poble lliurement decideixi. Moltes gràcies. Hola, Déu us guard, un altre cop amb vosaltres. Potser alguns dels que esteu mirant la televisió ja em coneixeu, sóc el Joan Gaspar, però d'altres que potser és la primera vegada, i voldria aprofitar aquesta ocasió, perquè ara sí que ja és oficial, de que sóc el cap de llista, el portaveu del grup municipal que fins ara era Convergència, ara ja és el grup municipal del Partit Demòcrata Europeu de Catalunya aquí a Sant Andreu de la Barca. Les abreviacions és PDECAT. Us dic i faig encapeu perquè val la pena que a partir d'ara tingueu en compte aquestes sigles i aquest Partit Demòcrata aquí a Sant Andreu de la Barca, que som nosaltres, els d'un centre ampli que sempre treballem pel benestar del ciutadà. Bé, dita festa i feta aquesta presentació, avui tocaríem algun tema. Hi ha dues coses a tocar que són molt del dia actual. Una és tot el que està generant el Tribunal Constitucional, el fiscal de l'Estat, etc. Ahir, precisament, va passar una cosa que crec, i val la pena que hi donem una mica d'importància en aquest fet, que el fiscal general ha presentat una querella en contra la presidenta del Parlament de Catalunya i tres membres de la mesa, excluït a un membre. És curiós que aquests quatre que ha presentat aquesta querella són membres del grup parlamentari Junts pel Sí, del grup parlamentari independentista. I en canvi el que ha excluït no es diu independentista. Què vol dir això?
Això ens fa pensar. Ens fa pensar que la querella, que el fiscal de l'Estat sanciona o vol que sancionin les ideologies polítiques. La ideologia política amb un estat de dret, amb una democràcia, no és mai, mai perseguida ni limitada. Per tant, pensem en aquest fet que el considerem greu, molt greu. No tenim una justícia social, tenim una justícia política i ens porten a molts judicis polítics. Aquesta és la conclusió. La conclusió dels fets d'ahir i dels fets de diversos dies anteriors amb què estem fent, ens estan portant a judici per les idees polítiques. I això és greu. Dit això, ho apartaria i aniríem a un fet que en pocs mesos tindrem. Sí, és el referèndum. Mira, hem de tindre en compte que en una democràcia mai el posar urnes és castigat. En una democràcia el vot i l'opinió de tots els ciutadans és el més important. Aleshores, volem un referèndum clarament per definir quin estat volem o quin futur volem de Catalunya, o independència referent al resto d'Espanya, o continuar a dins de l'estat espanyol. Sí, a tu t'ho dic. A tu, que ets dels que opines que no hem de separar-nos d'Espanya. A tu, que vols continuar amb aquest estat espanyol, a tu se t'ha de donar l'ocasió i l'oportunitat de dir no vull la independència. Però t'ho estan negant. T'estan privant del teu dret de dir-ho. Com també m'estan privant el dret de dir a mi que vull aquesta independència. Per això això s'aclararia amb un referèndum. Amb un referèndum legal, amb un referèndum vist per a nivell mundial, europeu, etc. Amb un referèndum amb totes les de la llei, dit vulgarment. Per tant, no estiguem amagant el cap sota l'ala. Siguem demòcrates. A nosaltres la democràcia no ens fa por perquè en som de demòcrates. A qui li fa por la democràcia? A qui li fa por fer un referèndum i preguntar al poble què és el que voleu? Els que no són demòcrates. Així ens declara això. Els que no són demòcrates no volen preguntar-te a tu què és el que vols. I contra això hem de lluitar. I contra això ens hem de manifestar. I contra això volem nosaltres dir la nostra. Per tant, volem fer un referèndum. Un referèndum en què ens preguntin el que volem del futur de Catalunya. Nosaltres, el Partit Demòcrata de Catalunya, Sant Andreu de la Barca, volem aquesta independència i demanarem amb el referèndum el vostre vot afirmatiu. Gràcies i bona tarda. Hola, bona tarda. Soc la Sònia Aranda, portaveu del Partit Popular, i en aquest programa dels portaveus el que volem fer és una mica un repàs justament del ple que vam tenir ahir dijous. En aquest ple vam aprovar les bases reguladores per la subvenció dels rebuts de l'aigua i del rebut de l'IBI. Estem totalment d'acord perquè, de fet, fa dos anys vam pactar una baixada d'impostos al rebut de les escombraries per a aquelles persones majors de 65 anys, com és en aquest cas. En aquell cas vam passar del 20% al 30% de descompte. Per tant, continuem amb la línia que el nostre partit, el Partit Popular, promulga. Dintre del nostre paper amb el municipi, doncs, farà uns dies vam acompanyar l'alcalde, l'Enric Llorca, a veure el subdelegat de govern. El motiu d'aquesta visita és perquè necessitem la renovació de les obres de la AP7 amb la A2, que és la connexió que tenim aquí a l'entrada del poble. La nostra visita amb el senyor alcalde era precisament perquè el nostre paper a l'oposició, i justament sent del partit que som, que és el Partit Popular i que governa Espanya, creiem que és una manera de recolzar i de fer saber, doncs, la necessitat del nostre municipi i dels municipis del voltant. Entenem que aquesta acció forma part de la nostra acció com a oposició, que no és només fiscalitzar l'acció de govern, sinó també aportar en positiu i sempre mirant pel benestar comú i deixant una mica de banda el tema de les sigles. Arrel d'aquesta reunió amb el subdelegat de govern, doncs vam demanar una reunió a alt nivell amb el Ministeri de Foment i estem a l'espera de notícies per poder realitzar aquesta reunió. Esperem que tingui el mateix resultat del que vam fer nosaltres com a grup i a l'Ajuntament, al senyor Enric Llorca, amb el tema de les pantalles acústiques i que realment ho puguem aconseguir.
I no volia deixar passar sense dir-vos que espero que hagi disfrutat molt del Carnestolta aquest passat, que hàgiu gaudit de la festa l'11 de setembre i desitjar-vos que per qualsevol cosa que necessiteu o qualsevol comentari que ens vulgueu fer, doncs a mi mateixa o a les xarxes socials ens teniu a la vostra disposició.